Lectura i comentari de les elegies de Virgili de Carles Riba és un curs adreçat a tothom, el que no ha llegit l'obra i el que sí que l'ha llegida. I què és el que farem? El que farem és llegir tots els poemes del conjunt, paraula a paraula, vers a vers, poema a poema. I en fer això el que farem és una sèrie de coses. La primera, resseguir el procés creatiu de Riba, afrontant una autèntica situació límit de la seva vida, que era la devastació de la guerra i la misèria de l'exili. I estudiarem a fons el contingut, és a dir, què és el que diu Riba, i la forma dels poemes, perquè era un treballador, era un autèntic orfebre del vers, i aprofundir en el significat de les elegies de Virgili dins de l'obra general de Riba, dins dels paràmetres de la poesia catalana, dins dels paràmetres de la poesia europea i la poesia internacional. És un curs que ens ho passarem de primera, perquè l'obra és una obra fonamental de l'obra de Riba i de la literatura catalana en general, i és una obra emocionant, és una obra que et nodreix. Així que us espero en aquest curs fastuós que dedicarem a Carles Riba i les seves elegies de Virgili.